la regidoria de joventut, l'associació per a la promoció de la música en directe i el grup Jazzbona Big Band renoven el conveni de col·laboració per a la promoció d'aquest gènere musical. Amb aquest acord, el consistori subvencionarà esta banda i ajudarà en la seva tasca formativa i l'ensenyament del jazz. Un poc l'objecte és recolzar aquesta tasca de difusió de la música jazz. Aquesta música no és tan fàcil de trobar en un conservatori o en una escola de música, llavors un poc l'objecte de l'Ajuntament és recolzar, que en aquest cas els dos directors, Fran i Fede, amb músics de la Pobla, es transmetin els seus coneixements, que els animen a iniciar-se en el món del jazz i que en definitiva tinga una continuïtat. Jazzbona comença els seus passos com a grup musical l'any 2006. Durant els prop de 10 anys que porta en marxa, han passat per la seva escola més de 70 músics en diferents etapes. Han passat diferents gent, ha hagut gent inclús que ara està fent el superior de jazz, que han passat també per Jazzbona Big Band, i avui per avui pot ser un referent un poc en la comarca d'aquest tipus de música, de la música moderna i de la música de jazz. Nosaltres som una Big Band que fem assajos, però també fem taller, és com un observatori de jazz, allà investiguem i toquem temes estàndards, i anem ensenyant un poc a la gent el tema de la improvisació, del llenguatge i les articulacions, totes aquestes coses que és el que canvia un poc de la música clàssica a la música moderna. A més de la formació que ofereix Jazzbona Big Band, el conveni inclou també que el grup celebrarà dos concerts dins la programació d'actes de l'Ajuntament. Un d'ells es fa dins els Premis Teodor Llorente.